Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Parlar d'estratègia vol dir parlar de fer les coses de la millor manera possible. En aquest país hi ha un expert en estratègia, professor d'estratègia, dona classes al prestigiós IES, és assessor d'empreses de més de 20 sectors diferents, empreses molt especialitzadament vinculades amb l'alimentació, però també al món tecnològic, gran consum, i ha estat directiu d'empreses tan importants com Bimbo, president i director general de Bimbo Europa i vicepresident de PepsiCo. Per tant, un home amb molta visió, amb molta perspectiva i amb molta energia per donar a la nova gent que està començant i a la gent que està tirant endavant empreses i activitats en el nostre país i, en definitiva, a Europa. Una mirada àmplia. Parlem cada setmana amb el Miquel Lladó. Miquel, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta'm, un plaer tenir-te al programa. Vull que parlem avui del concepte del creixement, no? Totes les empreses volen créixer i moltes vegades les empreses pensen com els antics generals en els països que volien conquistar països. Els antics generals pensaven en països. Sí. Escolta'm, sí. Itàlia, França, Anglaterra... Sí. No, escolti'm, tu dius, no pensin tant en països si volen créixer, pensin en ciutats o fins i tot en barris, no, Miquel? Sí, certament. Mira, recordo, m'agradaria comentar l'experiència amb Uber. Sí. Uber és una de les empreses aquesta de transport de viatgers. Sí. Que està irrompint amb molta força al món. I si entreu a la web d'Uber, mira, jo ara, arrel de la teva trucada, doncs he obert la web. Sí. I no parla de països. Mm-hmm. No, països, per què? Quan explica la seva estratègia i quan posa... Explica el que són, parla de ciutats. Clar. Ells estan actualment aproximadament a 280 ciutats Mare al món. Mare meva. Tenen un pla d'obrir una ciutat cada dia, per tant són agressius. Mare meva, què acabes de dir? Una ciutat cada dia. Una ciutat cada Fantàstic. Dia. Parlen de ciutats. Mira, ara jo tinc aquí a la web a davant i miro. Doncs tenen, per exemple, organitzat per Europa. Sí. I escolta, la llista va per ordre alfabètic. Doncs tenen, doncs, en aquest cas, Madrid, tenen Malmö, la ciutat sueca, tenen Manchester, tenen Marsella. O sigui, no pensen en països. Clar. I fa gràcia, no? Perquè a vegades tenim la tendència de que, escolta, doncs els polítics que ens porten allà on a vegades no volem que ens portin, i bueno, les fronteres ha sigut un accident, diguéssim. Totalment. Doncs un accident que hi ha hagut al llarg de totes les dinàmiques, ja sigui per acords, ja sigui per guerres, doncs al final ha quedat sobretot unes fronteres. I ens sembla que aquesta ha de ser la forma d'organitzar-nos. I no, i al veure això d'Uber, doncs va ser el que vam respirar una mica, escolta, vull parlar amb el David i explicar una mica, doncs, que a vegades no ens hem de fixar, doncs, només en el país. Per exemple, me'n vaig a Xina. Bueno, sí. Xina, escolta, Xina, clar. O Shanghai o Beijing. Perquè són realitats diferents, esclar. Clar, o me'n vaig als Estats Units. Estats Units és molt gran, no em puc menjar el pastís. I a més, doncs penso, ui, no, en canvi me'n vaig a Miami. Clar. O me'n vaig a Nova York, o me'n vaig a Nova Orleans. No? Hi ha una empresa d'alimentació catalana, sí, amb la qual jo vaig estar bastant relacionat, amb molta presència a Àfrica. I era molt simpàtic perquè Clar. El director d'Àfrica, sí, que portava sí. Àfrica, portava Àfrica, tots els països d'Àfrica i dos barris de París. Ostres, que bo! Clar, i tu dius, però quantes companyies ens limitem pensant, no, tu portes a França i l'altra que porti a Àfrica, però no, França, que dos barris de París, escolta, a lo millor tenen més poder adquisitiu que molts països d'Àfrica. Totalment. Gent que ha canviat, ha passat la frontera, ha allargat la seva esperança de vida, que és aspiracional, que segurament són uns influencers per lo que és, Clar. O a molts africans. Per tant, a vegades penses, tu, què ets responsable? Deixa-ho posar així, no? D'Àfrica sí. O dels africans? Sí, m'agrada molt. Doncs aquí comença un concepte interessant. És molt interessant i molt segle XXI sí. I molt segle XXII. Sí, sí. Esclar, a vegades, mira, digues, David. No, dic que fins ara parlàvem segurament d'internacional... Sí. I internacional vol dir entre nacions, internacional, sí. I ara haurem de parlar d'intercities, mira, Miquel, doncs, intercities. Mira, n'hem creat un nou. Mira, hi ha Starbucks, si mireu la web sí. De Starbucks, d'aquestes de les cafeteries, no? Doncs la seva web parla de guanyar mercat mundial barri a barri. Barri a barri. Quan hi penses, és veritat, és que és pas a pas. A vegades penseu, bueno... Ara m'haig de menjar a Alemanya. Uf, no, però barri a barri. Pots, escolta, començaré a Barcelona, comencem l'Eixample, començarem a Sarrià, me'n vaig cap a Gràcia, i pas a pas, i vas ocupant espai i vas guanyant terreny. Sí. A vegades la grandiositat ens fa perdre el dany. Mira, m'agrada molt una expressió que diu les grans pintures sí, sí. Es pinten a cops de pinzell.
Clar. O sigui, tu no fas una pintura, pam, tot, clar. No? Vas pinzellada, ara sarrià, ara... I bueno, com veig que les companyies que triomfen, que tenen iniciatives, que passen per les seves vicissituds també, no? Clar, clar. Però veus que et passen de termes tan senzills, eh? Com hem après dels avis, no? Barri a barri, pas a pas. I fer les coses de forma orgànica, orgànica, sí, no? Allò, sí, sí. Piano, piano, no? Sí, i bueno, doncs hi ha una tendència que hi ha a les grans empreses, sí, que estan fent moviments, parlen de les megaciutats. Clar. Escolta, jo parlo de Brasil, no parlo de São Paulo. Clar. O Paulo de Rio de Janeiro, és molt diferent. Mm. I potser tinc de parlar d'un barri de Rio de Janeiro, mm-hmm, perquè la gent allà és especial. O com bueno, tots els que hem tingut ocasió d'estar a Nova York, escolta, a Nova York són a Manhattan i el Little Italy, no? Clar. Que és la petita Itàlia allà, no? Doncs al final... El Chinatown doncs, i el no sé què i el tot allò, no? Per tant, animo a que no ens pensem que el món és tan gran, si és molt gran, però pas a pas, barri a barri, ciutat a ciutat, mega ciutat a ciutat, en comptes de millor tot el país. Claríssim, ens encanta aquesta perspectiva. Gràcies, Miquel Lladó, per aquestes idees en acció. Fins la setmana que ve, un plaer. Un plaer.